Bon dia a tots, anem a parlar del sistema immunitari i les seves principals característiques. A l'organisme trobem diferents barreres defensives, barreres externes o primàries, com la pell o la mucositat, i barreres internes o secundàries. Les barreres secundàries es divideixen en inespecífiques, com processos com la inflamació o l'alliberació de substàncies químiques com els interferons, o específiques, com els linfòcits, cèl·lules que intervenen en les respostes humorals i cel·lulars. Els glòbuls blancs o leucòcits són les cèl·lules defensives del cos. Existeixen diferents tipus. Els denominats polimorfonuclears, denominats així perquè tenen un nucli en diferents lòbuls, i entre els quals tenim els eosinòfils, que lluiten contra paràsits no fagocitables, els neutròfils, que fagociten partícules com els bacteris, i els basòfils, que alliberen substàncies vasodilatadores com la histamina. A més, tenim els macròfags, que també fagociten, i els linfòcits. Dins els linfòcits hi ha dos tipus, els linfòcits B, que alliberen anticossos, i el linfòcit T, que intervenen en la resposta celular. Com hem dit abans, existeixen dos tipus de respostes mediades per linfòcits, la resposta humoral i la cel·lular. La resposta humoral és la duita a terme per linfòcits B. Per posar en marxa aquesta resposta, el linfòcit B han de reconèixer l'antigen a través del receptor de membrana. Aquesta activació condueix a la formació de cèl·lules plasmàtiques, les quals alliberen anticossos. Per una altra banda, tenim la resposta cel·lular, duta a terme pels linfòcits T. Els linfòcits col·laboradors són activats quan reconeixen antígens que són exposats per les cèl·lules presentadores, com els macròfags, o altres tipus de cèl·lules presentadores. D'aquesta manera, això condueix a la producció de diferents mecanismes de defensa, com l'activació de més macròfags, de linfòcits B, etc. Els anticossos són glucoproteïnes de la família de les immunoglobulines, encarregades de reconèixer i neutralitzar els antígens. Estan formats per dues cadenes pesades i dues lleugeres, amb una zona variable i una zona constant. La zona variable és específica de cada tipus d'anticòs, essent la responsable de reconèixer l'antígen. Els ponts disulfur uneixen les cadenes lleugeres i pesades. Els antígens reconeguts pels anticossos solen ser proteïnes o polisacàrids de superfície de virus o bacteris. La regió específica de l'antigen reconeguda es denomina determinant antigènic o epitop.